L'any passat, a un nano de 12 anys, així dalt, de la meva tutoria de primer d'ESO C, li vam fer escriure una carta demanant perdó a una companya de classe perquè era la tercera vegada que el nano al pati li robava l'esmorzar. El nano duia el seu propi esmorzar, però no li durava les 3 hores fins a la pausa de pati perquè se'l cruspia abans. Al passadís, la monitora del menjador on el nano està becat em diu que arrasa amb el pa. Convoco la mare. Ve molt puntual, una mica distant, fins que trec el tema del menjar. La senyora es desmunta davant meu, somicant amb vergonya immerescuda. Em confessa que els seus pocs ingressos alimenten el lloguer. Comparteix habitació amb el seu fill, adolescent, i al pis amb gent estranya. Una hora més tard, surto de la tutoria preguntant-me qui hauria de disculpar-se per carta amb qui.